La diversitat d'empreses no tan sols permet una varietat de productes, sinó una gran qualitat en tots ells. Els més tradicionals són els blancs joves i afruitats, que tanta fama han donat al Penedès. Són vins de graduació moderada, fàcils, d'un cos àgil i un color groc pàl·lid. S'elaboren monovarietals, com el de parellada, molt aromàtics, o el xarel·lo fresc i fruitós. Els vins blancs fermentats en barrica són untuosos i aromàtics, combinant els gustos de fruita dolça i madura amb les notes càlides que dona la fusta, fent un vi amb cos i elegància. Els rosats són molt diversos, ja que procedeixen de múltiples varietats. Ull de llebre, cabernet, merlot i pinot noir, predominant els aromes de fruita roja i madura. Pel que fa als negres, des de la dècada dels 80 han anat guanyant prestigi a dins i a fora del nostre país. Els copatges entre varietats autòctones i foranes han donat lloc a vins d'una extraordinària qualitat, ressaltades per les excel·lents anyades des de finals de la dècada dels 90, com per exemple la del 98, que no han fet altra cosa que certificar el prestigi dels vins.